El tema de les ubicacions ara és molt important. O sigui, en el meu cas, en el festival que fem nosaltres, la ubicació ha sigut un plus. Per què? O sigui, ara estem fent unes actuacions en llocs molt especials, per exemple, en una església del segle XV, saps? O a la catedral de Girona. Clar, una ubicació així és tan especial que incluït ens ajuda a certs artistes internacionals, de tall internacional, que tu els hi proposaries que vinguessin a actuar en un escenari normal, típic escenari gran, amb moltíssima gent, igual s'ho pensarien o et cobrarien un caché que és el que tocaria. Al fer ubicacions així, jo m'he trobat ara que són els propis artistes que em venen a buscar a mi. I incluït gent de primer nivell mundial cedeixen a actuar gratuïtament només perquè estàs en aquesta ubicació, saps? O sigui que jo crec que ara la ubicació és un plus molt fort en el tema de muntar el festival. També és molt important, és el concepte ja d'un bon principi, intentar desmarcar-te una mica, sigui en ubicacions, sigui amb el concepte, sigui en qualsevol idea boja, però desmarcar-te una mica de tot el que s'està fent ja, saps? Aquest seria una mica el meu consell. I aquest ja és el primer error que un ha d'assumir, saps? De dir, bueno, jo puc anar tot l'hora que vulgui, però hi ha una administració que va als seus tempos i és adaptar-te en aquests tempos. Tu prepares un projecte que te'l canvien, això no és que tu ja tinguis els diners i ja et tires endavant, no? T'has d'adaptar a moltes circumstàncies que l'administració pública et posa. Errors que te trobes quan vas muntant tot això, des d'organització, a programació, fins a publicitat, que tot això ho vas millorant. Tens la programació, al principi intentes mirar més perquè la gent et vingui, saps? I és un error també, perquè el cas de crear és un concepte, i tu creure tu en el teu concepte i tirar endavant. Les bones pràctiques en la gestió d'esdeveniments és les ganes, primer de tot, posar-li moltes ganes, creure molt en el que estàs fent i sobretot ser humil i no voler vendre una cosa que després no serà. Perquè després quan la gent s'enganya o ja has venut una pel·lícula que després la gent no es troba i te comencen a sortir els haters, tot d'informacions que no et sumen, saps? O sigui que sí que és veritat que el millor és, tu, mira, el festival és així, jo hi crec en això i així és com serà, i no anar a vendre un fum que després no és. Més que mirar cap endavant, com sempre hem de mirar enrere, perquè tot torna, és un cicle que sempre va tornant, simplement hem de veure allò que torna, com adaptar-ho en els temps que estem ara. Jo diria que la cosa va per aquí. La meva recomanació és, ja dic, és sobretot molta paciència, molta il·lusió, creure molt en si mateix, ajuntar-te amb la gent que creus que et sumaran i un petit factor de sort i després tu aprofitar contactes que puguis tenir.